La idea sorgia al cap de Fray Tomeu Pastor Oliver un dia com avui de fa 6 anys. Hi havia molt de cant de meles i garrobes fent-se malbé i molta gent que necessitava feina. Només calia que els propietaris d'aquestes finques les cedissin al projecte i que un grup de voluntaris ho fes possible. Naixia així l'associació Dignitat i Feina, el primer projecte d'ajuda solidària que va més enllà de la caritat donant feina. Els requisits per treballar-hi són molt clars. Un, que tinguin gana, per desgràcia, i l'altre, que ens portin un paper dels serveis socials que ens certifiquin que aquesta gent no tenen ingressos de cap classe. El que havia nascut com un experiment s'ha acabat consolidant i ja són 130 les finques de la comarca de Llevant on a prop de 50 persones dividides en grups fan aquesta recollida. Un amigo me aconsejó que si no tenía nada que fuera a hablar con el de la asociación y fuera la asistente a pedir el papel de dignidad y trabajo. Y gracias a entregar a tiempo el papel, pues me llamaron y me ofrecieron la oportunidad. Este trabajo no es trabajo de mujer, difícil para mujer, pero bueno, yo quiero intentar para hacerlo. L'obra de Dignitat i Feina, però, no acaba en les ametlles. La lluita perquè aquestes persones trobin feina s'estén als 12 mesos de l'any. Pues durant tot l'any són entre això, les feinetes que van sortint entremig, si volen netejar un jardí, si volen pintar unes persianes, una senyora per fer net. Nosaltres no aturem, hem donat la volta a l'any i quan no són meles i garrobes són torrons i bombons i entremig són feines esporàdiques que van sortir. L'any passat es van recollir 74 tones entre meles i garrobes, uns 40.000 euros.